El ritme de la música, les diverses colles que participaven del concurs van entrar una per una al Passeig Mestre Alexandri. Enguany hi havia 23 colles procedents de diversos punts de Catalunya i més de 300 balladors que omplien el passeig de colors. Com cada any, l'encarregada de posar la música a l'acte va ser la cobla principal del Llobregat, que va interpretar diverses sardanes dedicades a Cardedeu. I és que l'aplec tenia un punt local important. Totes les obres interpretades, tant al matí com a la tarda, estaven dedicades al nostre poble. D'aquí noms tan coneguts com el Parc Pompeu Fabra, amb la que les primeres colles van realitzar una sardana de lluïment. Entre el públic d'aquest gran aplec hi havia Àngel Pujol, un dels organitzadors i membre de la colla sardanista de Cardedeu, que ens va fer una bona valoració del concurs del matí. Home, avui el dematí bé. Fa 3 anys que ens vam trobar que vam tindre de muntar el concurs i com que no era territorial, vam tindre de donar 160 euros per colla, bueno, per mentida, 120 euros per colla, perquè vinguessin colles i vam estar a punt de plegar del concurs. Ara fa 2 anys doncs, que bueno, ens venen entre 23 i 27 colles, que ja es pot fer un concurs maco. Sota l'atenta mirada dels jutges, que es trobaven al centre de la plaça, les colles van sortir a ballar diverses sardanes i una de les jurades ens va explicar què és el que es mira en un concurs sardanístic. Bueno, doncs mirem que com ballen el conjunt, que ballin a conjuntats, que quan saltin, saltin tots alhora, que interpretin la sardana, que es vagi veient que són, van tots alhora, sobretot que no s'equivoquin al repartir i al comptar la sardana, bàsicament això només. I les comparem per veure com van unes i les altres, quan salten, sobretot és quan és millor es poden comparar, perquè al saltar, si ballen ben agafats fort i ben macos, doncs es veu tota l'hora, i si no vas veient que van fent pujades i baixades, i bàsicament això només. Les sardanes anaven sonant una darrere l'altra. Nou Esplet, Colla Renaixença, Dansaires Cardedeuencs i La Rabesa. Precisament aquesta és una sardana molt especial i Rosa Andreu, membre de l'agrupació sardanista, ens va explicar el perquè. És una sardana que requereix molta concentració per part dels balladors, perquè qualsevol petit canvi en la música els hi pot indicar el canvi de tirades de curts i llargs. És una sardana molt complicada i s'ha de saber molt de matemàtiques i molt de música per poder-la treure. El concurs de colles sardanistes es dividia en dues modalitats, el de colles lliures i el de territorial, on van quedar guanyadores les següents colles. La Terrabastall de Sant Vicenç dels Horts en la categoria Alevins, pel que fa als infantils, l'Arquiris de Vic. Els de Sabadell van ser els guanyadors de la categoria juvenil. Finalment, la Blanca Espúria de Sitges van ser els guanyadors dels grans i Ressò de Sabadell els de la categoria de veterans. Soc de Barcelona i fa 2 o 3 anys que vinc a ballar a Cardedeu. Tu vas servir ballant? Sí. És molt divertit perquè tots col·laborem en que ho fem molt bé i al final ens acaba sortint bé. Sí, és molt divertit per la gent, pels concursos, anar a tot Catalunya, sí, m'agrada molt. Sí, sí. Vam anar a Tarragona, a Balaguer, a Girona, tot arreu. I tu passes bé ballant sardanes? Sí. És divertit? Sí. Sobretot mirem de passar-nos-ho molt bé, que és el més important, que si ho sobra, pues, ens donen algun premi més que contents. I és el primer cop que veniu aquí a Cardedeu? No, és el segon cop. I què us sembla? Molt bé. Molt maco, eh? Molt maco. La prova és que hem tornat a venir aquest any. Vol dir que de ganes ja en tenim i ens ho passem molt bé, vaja. I és el primer cop que veniu aquí a Cardedeu a ballar? No! No. Quan heu vingut? L'any passat. L'any passat. Què us sembla? Bé. Bé. Normalment els caps de setmana aneu a ballar a sardana? Sí! Sí. Expliqueu-me com es balla una sardana, per una persona que no ho sàpiga. Quins passos hi ha? Curts i llargs. Curts i llargs. I els llargs, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,
Ben dinat, va arribar el moment de dansar sardanes de nou. Alguns, però, encara jeien al voltant de la taula quan van començar a sonar les primeres peces. Mica en mica, el parc, presidit per la senyera de la colla sardanista de Cardedeu, es van anar formant els clàssics cercles amb el ja molt reconegut tret de sortida. Les cobles convidades van ser la Juvenívola de Sabadell, els Mongrins i la principal del Llobregat, cada una amb el vestuari distintiu, però amb el mateix estil musical entre les seves partitures. Entre les tres van interpretar totes les sardanes de la tarda i totes elles amb un tret distintiu. Una peculiaritat té aquesta 60a edició de la Plec de Cardedeu i és que totes les sardanes que s'hi tocaran són sardanes que han estat dedicades en algun moment o altre de la nostra trajectòria a l'agrupació sardanista de Cardedeu. Un altre tret diferencial d'aquest aplec va ser el públic. Entre els sardanistes d'aquesta trobada es van poder veure moltes cares joves barrejats amb els més experts, petits peus aprenents amb les espardènies més tradicionals. Fins i tot eren els més joves qui dirigien el seu cercle. Un tres i contra punt! Tot i així, també es van deixar sentir els crits d'instruccions dels més fidels a les sardanes. Els més veterans i tranquils van preferir gaudir de la dansa i els instruments de les cobles des de les seves cadires. Tot i que alguns ja la duien de casa, les gàbies de cadires es van anar buidant mica en mica perquè els balladors poguessin descansar entre peça i peça i els espectadors gaudir de la tradició còmodament. Els assistents no van voler marxar sense algun record de la trobada. Alguns feien fotografies i d'altres enregistraven el concert per recordar la música de l'aplec des de casa. I és que fa 41 anys que portem això. Hi va haver-hi una assemblea que els socis quasi ningú va vindre i vam dir que continuïm aquest any. El 2011 i el 2012 nosaltres plegàvem. A conseqüència, això ho vam dir un Salo i jo, l'Àngel Pujol, i resulta que la Junta tot el també plega. Llavors nosaltres el que demanem és que un poble com a Cardedeu, que no pugui sortir gent perquè pugui tirar les sardanes endavant, per nosaltres és vergonyós, pel sentit de que Cardedeu durant molts anys hem tingut quatre colles, hem tingut molts dansaires, és un poble sardanista i que llavors, perquè no vulgui gent portar-ho, que nosaltres ja estem cremats, cremadíssims, doncs no es pugui tirar festes així endavant. Des d'aquí faig una crida perquè surtin gent voluntària per portar l'agrupació sardanista de Cardedeu a la manera d'ells que vulguin, no ja la manera que ho portem, sinó que això es pugui anar aguantant. Bé, molt cansat, però bé. Amb molta feina? Feina, sí, cada any porta molta de feina, però aquest any és l'últim. Nosaltres, Esperem que surti algú per fer-ho. Però de moment no hi ha ningú.